Per mi la dansa és la meva vida. Per mi la dansa és la possibilitat de poder expressar tot el que portes a dins amb el cos i amb tot a tu. I és una mica el que diu l'Alicia Alonso, que és una gran ballarina, que la dansa són els colors de la vida. Perquè treballes amb el físic, però hi comporta una disciplina, però aquesta disciplina, si la fas amb gust, és apassionant, és estupenda.